Una quarantena d'entitats, associacions i partits polítics constitueixen la taula per la democràcia a Terrassa. L'objectiu és defensar el dret a decidir del poble de Catalunya, les institucions catalanes i els drets i llibertats fonamentals de la ciutadania. Els associats de Terrassa Centre recullen roba usada aquest divendres i demà dissabte. Cada botiga té un contenidor de cartró, com aquest que veuran ara, on els clients hi poden dipositar la roba que tenen a casa i ja no fan servir. A canvi, rebran descomptes al mateix comerç, ja sigui en forma de percentatge variable, segons la botiga, o amb algun obsequi determinat. Tot el que es reculli s'ho quedarà la cooperativa Roba Amiga per a persones necessitades. L'empat contra el Sant Boià a l'Estadi Olímpic frena en sec la ratxa de joc i de resultats del Terrassa Futbol Club. El conjunt agarenc és conscient que ha de recuperar els punts perduts i aquest dissabte està obligat a la victòria al camp del Sant Feliuenc. Bona tarda. Terrassa té la seva taula per la democràcia. S'ha constituït avui després d'una iniciativa que es va activar el passat dimecres. I és que en poc més de 24 hores ha fet que s'hagin adherit una quarantena de col·lectius diversos. El seu objectiu passa, entre d'altres aspectes, per defensar el dret a decidir del poble català. Una quarantena d'entitats, associacions i partits polítics han constituït la taula per la democràcia a Terrassa. L'objectiu és defensar el dret a decidir del poble de Catalunya, les institucions catalanes i els drets i llibertats fonamentals de la ciutadania. En un manifest conjunt es defineixen com un espai plural i unitari a favor de la convocatòria de l'1 d'octubre i fan una crida a participar-hi. Rebutgen la repressió i qualsevol intent d'acabar amb l'autogovern de Catalunya. Per això mostren el seu suport als càrrecs públics i funcionaris represaliats. Per rebutjar conjuntament amb aquest manifest aquesta actitud d'amenaça constant que dia rere dia ens volen retallar una pila de drets i sobretot el no deixar-nos votar lliurement i democràticament el futur del nostre poble el proper dia 1. No? Estem davant d'una situació d'excepcionalitat amb l'estat que tenim, un estat corrupte, amb unes institucions totalment subjugades, per tant, amb una estructura de l'administració de l'Estat que es mou precisament per no moure's, per tancar a l'espai de llibertat de tota la seva ciutadania. La taula per la democràcia demana a la ciutadania que reaccioni d'una manera pacífica, ferma i continuada. També insta les autoritats europees i internacionals a vetllar perquè hi hagi una resposta política i no repressiva a la situació actual. A més, es compromet a actuar de manera coordinada davant de qualsevol nova acció i no descarta cap forma pacífica de mobilització i resposta. Entretant, el conseller Josep Rull ha demanat avui a la ciutadania que vagi a votar diumenge amb normalitat i sense por. El polític terrassenc assegura que el govern de la Generalitat oferirà alternatives davant de qualsevol problema que pugui sorgir. Missatge de tranquil·litat del conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, en l'últim dia de campanya abans del referèndum de diumenge, repartint paperetes i clavells blancs, símbol d'esperança, de democràcia i de llibertat. Rull demana a la ciutadania que vagi a votar amb normalitat i sense por. Que vagin als col·legis amb normalitat. Nosaltres, com a govern, obrirem els col·legis i facilitarem que es pugui fer una votació normal, amb les urnes, amb el cens, amb les paperetes, amb els sobres. I sobretot que no tinguin por, que no tinguin por. Quan un estat, l'únic argument que li queda per adreçar-se a la ciutadania és la por, vol dir que ha perdut tots els arguments, tota la legitimitat i tota la força democràtica. Davant de qualsevol problema, diu Rull, el govern de la Generalitat oferirà alternatives. Així, pel que fa a les notificacions per constituir les meses electorals, Rull afirma que n'hi ha que han arribat i n'hi ha que no. I si no han pogut arribar a les comunicacions, perquè la Guàrdia Civil les ha interceptades per constituir les meses, la llei del referèndum com la llei electoral general
estableix que els primers que arriben són els primers que constitueixen la mesa. El conseller ha explicat que els forts pacten i els dèbils imposen. Així, diu, el Regne Unit va pactar amb Escòcia, mentre que l'Estat espanyol persegueix les urnes amb el Codi Penal perquè no té res a oferir a Catalunya més enllà de la por, la repressió i les amenaces. Per això, conclou Rull, la llibertat la guanyarà el poble abocant-se a les urnes. El conseller també ha dit que el seny no és sinònim de resignació ni de rendició i que aquesta onada de llibertat i d'esperança no la pot aturar cap estat. Esquerra Republicana de Catalunya intensifica la seva campanya informativa en la recta final per la celebració del referèndum de l'1 d'octubre. La incautació de cartells, paperetes i tot de material de campanya per part de la Guàrdia Civil ha complicat poder fer arribar tota la informació necessària perquè la ciutadania pugui votar. A tot això s'hi suma que a Terrassa, dels 31 col·legis electorals que hi hauran, només 10 seran els habituals, la qual cosa ha fet augmentar el nombre de consultes. Una parada dels republicans al carrer Unió permet als ciutadans aclarir tots els dubtes que puguin tenir de cara a la jornada electoral de diumenge. La parada també hi serà avui divendres, aquesta tarda, entre les 5 i les 9 de la nit. El que ens estem trobant és que la gent demana paperetes i demana tenir la seguretat que el dia 1 d'octubre votarem. Hi ha moltíssima gent també que encara no sap on votar i nosaltres els oferim la resposta, però el que més demandat tenim són les paperetes. I els diem a la gent, el dia 1 d'octubre hi hauran paperetes als locals, hi hauran urnes als locals i el dia 1 d'octubre es podrà votar als locals. Hi ha hagut molts canvis. Aquí a Terrassa, dels 31 col·legis electorals que hi hauran oberts el dia 1 d'octubre, només 10 eren els habituals. Per tant, tots els altres hi han hagut, vull dir, no, són canvis. Per tant, la gent necessita saber. Els partits independentistes de Sant Cugat han fet aquest dijous una crida a la participació al referèndum. En un acte organitzat per l'ANC, els representants polítics, entre ells l'alcaldessa i presidenta de la Diputació, Mercè Conesa, han carregat contra l'acció de l'Estat espanyol per frenar la votació. Els partits independentistes de Sant Cugat han aplegat aquest dijous unes 350 persones en un acte a la plaça de l'OM, on han defensat la legitimitat i la legalitat del referèndum d'aquest diumenge invalidat pel Tribunal Constitucional. La trobada ha posat sobre l'escenari les forces polítiques que formen part de la mesa del sí. Volem aquest país on es governi de debò en llibertat i es respectin totes i cadascuna de les llibertats concretes dels ciutadans i ciutadanes. Què farem diumenge? Votar. Votar què? Un referèndum vinculant. Què vol dir vinculant? Doncs que el que surti es farà. Ens estem saltant la llei, evidentment que ho estem fent. Per passar d'una legalitat a una altra s'ha de transgredir la llei. Aquesta arma de destrucció massiva que es diu vot és efectiva i aquest diumenge veuran el que és bo. Els companys de Podem, Iniciativa, vosaltres sempre heu lluitat des de fa molt temps per la llibertat, per no l'estat d'excepció i per tant el que demanem també a tota aquesta gent és que vagin a votar. Si el proper diumenge 1 d'octubre no podem exercir el nostre dret a l'autodeterminació, demanem al nostre president, molt honorable Carles Puigdemont, faci una declaració unilateral d'independència. L'ANC ha organitzat l'acte que ha acabat amb l'actuació de la flautista santcugatenca Patrícia Danó i amb el cant de l'himne de Catalunya, Els Segadors. La consellera d'Ensenyament, Clara Ponsatí, s'ha posat al capdavant dels instituts i escoles a 2 dies del referèndum. Ponsatí assumeix la direcció dels centres, que diumenge es convertiran en col·legis electorals. Les direccions dels centres, algunes de les quals lliuraven aquest dijous les claus de l'escola al president de la Generalitat, ja han començat a rebre la notificació que els eximeix de tota responsabilitat fins dilluns dia 2 a les 7 del matí, un cop ja s'hauran acabat les votacions. Les botigues del centre de Terrassa impulsen aquest divendres una iniciativa solidària que permetrà recollir roba usada per a les persones més vulnerables. També hi ha un rerefons comercial i qui porti aquestes prendes velles podrà gaudir de descomptes en la compra de nous articles. La jornada s'allargarà fins a les 10 de la nit i estarà amenitzada amb música al carrer. Els associats de Terrassa Centre recullen roba usada aquest divendres i dissabte. Cada botiga té un contenidor de cartró com aquest, on els clients hi poden dipositar la roba que tenen a casa i ja no fan servir.
A canvi, rebran descomptes al mateix comerç, ja sigui en forma de percentatge, variable segons la botiga, o amb algun obsequi determinat. Tot el que es reculli s'ho quedarà a la cooperativa Roba Amiga per a persones en situació de vulnerabilitat. La gente necesita, que no tienen, y yo lo veo perfectamente, que los comercios hagan esto, ¿no? Antes de tirarlo. Lo veo correcto, ¿no? Yo no sabía esto, porque esto hace dos días, ¿qué tiempo hace de esto ahora, no? Yo hace tiempo que compro aquí, pero me han enterado hoy. Doncs a veure, tota campanya solidària, tota acció solidària que es faci, evidentment, em sembla absolutament positiva. I, a més, si es fa a nivell de Terrassa, de tot el comerç, que vol dir que van alhora, junts, doncs encara més. Aquesta campanya, batejada Tardor Solidària, va acompanyada d'una nit més ambientada del que és habitual. Hi haurà música en directe a la plaça Salvador Espriu, al Raval de Montserrat i al carrer Fontvella. Excepcionalment, les botigues tancaran a les 10 de la nit. Ja que fem aquesta activitat, fa que un dia tan maco, doncs fem una sinergia, allarguem un parell d'hores més, amb tres escenaris doncs, que ens portaran distribuït al Plaça Salvador Espriu, a la plaça Vella, ens porti música en directe i que a la vegada doncs, passi això, que hem de tancar un quart de nou d'horari habitual. Si tanquem a les 10 de la nit, doncs tindrem una hora i mitja més de música al carrer, fa un dia preciós, invito tothom que vulgui a passejar pel centre i intentem des de l'associació que sempre passin coses al centre. Dilluns, l'associació Ecoinserció, que gestiona Roba Amiga a Terrassa, amuntegarà tota la roba recollida en un sol espai públic. Les empreses britàniques i de la Unió Europea aposten per un Brexit tou després d'un any de la sortida del Regne Unit de l'organisme comunitari. La Cambra de Comerç de Terrassa ha acollit un debat amb la presència de representants institucionals del Regne Unit i també d'empresaris locals. Coneguem, però, les conclusions a les que han arribat. Ha passat més d'un any des que el Regne Unit va decidir sortir de la Unió Europea mitjançant un referèndum. Els contraris a seguir a la Unió van guanyar per un estret marge, per un 52%, i des de llavors està en marxa un període de negociacions que hauria d'acabar el 2019 per decidir com s'efectua el Brexit. A la Cambra de Comerç de Terrassa han participat d'aquest debat representants institucionals del Regne Unit i empresaris locals. Tots coincideixen que la sortida de la Unió Europea no és el millor per a l'economia britànica i que les empreses d'un i altre cantó del Canal de la Mànega agrairien el que ja s'anomena com a Brexit tou. A nivell econòmic, el millor per al Regne Unit seria no salir. És una decisió de societat, no és una decisió econòmica. El millor és tenir la relació més cerca possible amb la Unió Europea, sin barreres, sin aranceles i amb molta fluidez de moviment i relació molt cercana. Efectivament, tot el que sigui entorpir, deixem dir-ho així, tot el trànsit de mercaderies, de persones, de serveis, no deixarà de ser que causarà inflació. D'alguna manera tindrà costos afegits, sigui a les empreses locals, sigui als clients o a les empreses a les que exportem, i a la vegada jo crec que baixarà l'agilitat, depenent si és un Brexit dur o no, no. El govern britànic té per endavant dos grans objectius. D'una banda, regular els drets laborals dels europeus que treballen al Regne Unit i la dels britànics que treballen a Europa. De l'altra, l'adaptació de lleis de Brussel·les. Lo que vamos a hacer es adoptar toda la normativa europea que existe hoy en día en la ley británica para que las empresas tienen esta confianza que nadie va a cambiar en día uno después del Brexit, que pueden seguir trabajando y exportando al Reino Unido. El termini per fer efectiu el Brexit s'acaba el 29 de març del 2019 amb la possibilitat de prorrogar-lo si els 27 es posen d'acord per unanimitat. Canviem de tema. La Fundació Fopare ha incorporat nous voluntaris per tal de fomentar la interrelació amb els seus usuaris. L'entitat treballa per una societat més justa i equitativa a través del desenvolupament integral de les persones amb diverses capacitats. La Fundació Amat Romens Fupar convoca nous voluntaris per formar part de l'Enxarxa, l'espai en xarxa del voluntariat que fomenta la interrelació amb els seus usuaris. L'entitat treballa per una societat més justa i equitativa a través del desenvolupament integral de les persones amb diverses capacitats. Aquest dijous una reunió ha servit per posar en contacte els voluntaris amb més experiència i que ja col·laboren amb la Fundació amb els nous col·laboradors que volen participar de l'entitat.
també reps a canvi, també reps aquella satisfacció d'aquella persona, d'aquella petita cosa que has fet i ells han fet una expressió que tu dius, ostres, ja veus en quina petita cosa ells han gaudit, i això personalment pues, m'aporta molt. Siempre los tenemos como con una etiqueta, ¿no? Son discapacitados, pero estas personas también tienen sentimientos, también les gusta estar acogidos, ¿no? Con la sociedad, y no sé, me gustaría probar esta experiencia. Aquesta trobada forma part de la campanya Busquem gent com tu, per conscienciar i motivar els futurs voluntaris. Amb l'acció del voluntariat s'estableix sense cap contraprestació material una relació pura, directa i altruista, aconseguint vincles d'amistat i interessos comuns. Pues donar una qualitat al servei que estem fent a les persones que estem atenent, però a més pues enriquir-nos nosaltres mateixos, el mateix fer voluntariat, pues enriquir-nos nosaltres mateixos i tenir allò que també explicava una persona que fa voluntariat, que ostres, que quan surt pues se sent un estat de satisfacció, d'enriquiment personal, que també allò que et sents ple, omples i sents que ostres, estàs fent una cosa molt útil. Dins la campanya també es poden consultar a la xarxa vivències personals d'alguns dels 60 voluntaris que es dediquen a compartir el tenis taula, la informàtica, el periodisme, a fer manualitats o al teatre i col·laborar amb el ja tradicional espectacle Protagonistes Nosaltres. Justament voluntariat és compromís, és de dir, escolta'm, jo puc aportar alguna cosa, però alhora també estic disposat a rebre, a aprendre molt més. Per tant, el primer pas de venir aquí a un acte com avui és importantíssim. I a més, en l'acte d'avui hi ha hagut una part molt maca, i és que aquelles persones que són voluntàries, que ja són voluntàries, han pogut explicar la seva experiència. FUPAR es dedica al desenvolupament integral de persones amb diferents capacitats intel·lectuals, oferint suport psicopedagògic, ocupacional i social. Amb la feina dels voluntaris, l'entitat promou la interrelació entre els usuaris i el seu entorn, amb activitats esportives, socioeducatives i comunitàries, a la recerca d'un tracte innovador i d'excel·lència. Quan fem una dinàmica, no? L'Associació de Veïns del Barri del Segle XX celebra aquests dies els 50 anys de la seva creació. Per commemorar l'aniversari han organitzat diverses activitats. Aquest dijous a la tarda, l'historiador i director de l'Arxiu Històric, Joan Soler, ha pronunciat una conferència titulada 20 històries a recordar del barri del segle XX. També ha prevista una excursió al Solsonès dissabte vinent. Perquè és molt característic de quan... Passem, sisplau. Abans del segle XX vol dir anar... El Terrassa Futbol Club buscarà aquest dissabte al camp municipal Les Grasses de Sant Feliu recuperar els punts perduts del darrer partit. Per visitar el Sant Feliuenc, el tècnic agarenc Cristian García té les baixes de Toro lesionat i de Guzmán sancionat. L'empat contra el Sant Boià a l'estadi Olímpic ha frenat en sec la ratxa de joc i de resultats del Terrassa Futbol Club. El conjunt de Cristian García és conscient que ha de recuperar els punts perduts el passat diumenge per aspirar de nou als llocs de play-off, actualment a 2 punts. El Terrassa ocupa la 8a posició amb 12 punts, un menys que el proper rival, el Sant Feliuenc, que ocupa el 6è lloc. Els del Baix Llobregat venen de perdre per 1-0 contra el Cerdanyola, però la seva estadística, el municipal Les Grasses, és molt més favorable. Han guanyat els 3 partits fins ara, per la qual cosa no serà un escenari còmode per als agarencs. Aparte de que juegan bien al fútbol, son muy agresivos, son en segunda jugada, son rápidos arriba, y está claro que va a ser difícil sacar un resultado positivo, pero bueno, al final nosotros vamos a ir con la misma idea que hemos ido a todos los campos, la que tenemos aquí en Terrassa, y al final pues, intentar conseguir lo que hemos perdido en casa. Sí, el campo de San Fermín es complicado porque ya se ha visto que en su casa son bastante duros, pero nosotros vamos a intentar proponer nuestro juego y ser superiores a ellos. Esta es una liga larga, que va a haber otros tropezones, pero también vamos a saber levantarnos y vamos a acabar allá arriba. Para visitar el Sant Feliuenc aquest dissabte, Cristian té les baixes de Toro lesionat i de Guzmán sancionat. Àlex Fernández o Ferreira ocuparà el lloc del migcampista, mentre que a davant el tècnic terrassenc pot optar per Carlos o Enric, o situar en la posició de nou alguns jugadors que han actuat en aquesta demarcació com Fran Piera, Daisuke o Nils Puchades. Pau Serrat Susi, del Col·legi de Tarragona, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 6 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Si fa 2 setmanes hi va haver derbi local de bàsquet entre l'Esfèric i el Club Natació Terrassa, diumenge n'hi haurà un altre en categoria femenina. És el derbi de Copa Catalunya entre el Club Natació Terrassa i la JetQ Esport al pavelló del Pla del Bonaire, a partir d'1:15 del vespre.
Tots dos equips arriben a aquesta tercera jornada amb el caseller de victòria sense estrenar. Les de Vicente Gómez, que van descansar la setmana passada, van perdre el primer partit a casa contra l'Almeda. Per la seva banda, el conjunt d'Àlex Pérez va debutar precisament amb derrota a la pista de l'equip del Baix Llobregat. S'espera, doncs, un partit molt intens i equilibrat que va molt més enllà dels dos punts en joc. A més, el Club Natació Terrassa podrà comptar amb els seus dos últims reforços. L'equip femení de bàsquet del Club Natació Terrassa compta amb dos reforços nord-americans per assolir la permanència a la Copa Catalunya, la pivot Ebony Gilliam i l'escorta Jennifer Victoria Roy. Totes dues incorporacions han estat presentades aquest dijous a la tarda i aquesta decisió confirma l'aposta del club per l'esport de competició més enllà de la natació i el waterpolo. Gilliam, nascuda a Virgínia, fa setmanes que viu a Terrassa. Té 23 anys, fa 83 metres d'alçada i ve a reforçar el joc interior de l'equip. Roy, nascuda a Boston fa 27 anys, és una jugadora exterior polivalent. Ha estat un fitxatge de darrera hora davant la retirada de Marta Feliu i les lesions de Bego Ramírez i de Vianney Llarg. Puc jugar en qualsevol posició de dins, de 4 i també de 5, però també puc sortir fora. Tinc un bon llançament exterior. Puc entrar tant per la dreta com per l'esquerra i també sóc molt intensa en defensa. Puc actuar en qualsevol posició de fora, preferentment d'escorta, però també puc jugar de 3 i també de 1, dirigint l'equip. Sóc tiradora, ràpida al contraatac i em considero bona defensora. Gilliam i Roy han d'enfortir l'atac de l'equip i assolir també el seu rol de lideratge. Buscant això, buscàvem un tipus de jugadora que ens portés punts, que fes punts, que fiqués fàcil i que portés una mica de lideratge, perquè considerem que el grup que tenim nosaltres és un grup molt de la casa, gent molt del Club Natació Terrassa, però que són nenes que si tibes d'elles, elles s'enxufen perquè són nenes que realment estan implicades amb el club i que són molt bones jugadores, per tenir una mica de lideratge i una mica de notació en atac. No? Les dues jugadores nord-americanes, que s'estaran fins a finals de temporada, viuran amb dues famílies del club perquè s'integrin en la realitat de la ciutat. Treballaran donant classes d'anglès o fent tasques de suport als equips de la secció. Una de les estrenes més esperades del Festival de Noves Tendències Escèniques TNT és Cutting Edge, dels finlandesos VHS. Aquest dijous al vespre han presentat en el Teatre Principal de Terrassa un muntatge que explora la part més brutal de la nostra cultura a partir del tema de les decapitacions. El Teatre Principal ha servit d'escenari per l'estrena a l'estat espanyol de l'espectacle Cutting Edge, una producció finlandesa sota la direcció de Lale Nio en el marc del Festival TNT. Els assistents han pogut seguir la representació de WHS, companyia que ha revolucionat el panorama escènic del seu país i són un referent internacional amb la seva barreja espectacular de circ, màgia i arts visuals. Cutting Edge fixa la mirada en un acte terrorífic, la decapitació. La història demostra que tenim la capacitat d'acceptar, contemplar i fins i tot gaudir de l'espectacle que suposa la decapitació d'una persona. És un acte que, tot i la seva crueltat, produeix una potent fascinació tant si ens agrada com si no. Cutting Edge és una reflexió sobre la identitat i el seu origen, sobre per què la mutilació de cossos ha estat sempre el número estrella dels espectacles de màgia, sobre el significat simbòlic de tallar un cap i de com podem aprendre de la nostra humanitat a través d'un acte tan inhumà. Entre l'humor negre i la tragèdia minimalista, Cutting Edge combina la màgia, el barroquisme, la dansa contemporània i les arts visuals en una peça que explora la part més brutal de la nostra cultura. El muntatge recorda les multitudinàries decapitacions de l'edat mitjana, a les que la gent anava en família, nens inclosos, així com el fet que una de les imatges més vistes a YouTube sigui la decapitació d'un periodista difosa per l'Estat Islàmic. Va néixer fa 2 anys, però no ha estat fins ara que estrenen espectacle. Són terrassencs i formen la companyia Terna. En Fractal aposten pel circ i la música en directe amb la participació del públic. El TNT els porta aquest dissabte a la tarda de forma gratuïta a la Plaça Vella.
La companyia de circ Terna es va crear fa 2 anys per components que havien participat a Circ Pistolet. Aquest dissabte a la tarda a la plaça Vella estrena el seu primer espectacle, Fractal, dins del programa del Festival TNT. Nosaltres estem molt contents d'haver entrat al TNT. Ens considerem contemporanis perquè fem el circ d'ara i el TNT ens proporciona una plataforma de difusió que ens pot anar molt bé. Per la companyia és un moment, diguéssim, és una etapa de final de creació. Fa 2 anys que hem anat parlant, que hem anat tramant aquest espectacle i és el moment final, no? És el moment del naixement. Després de tota la feina que hem fet de treball i de pensar i de donar-hi voltes, i és el moment final. Fractal és circ contemporani per a tots els públics en el que hi ha equilibris, cèrcol aeri, contorsió i una estructura de bambú aparentment fràgil que es va muntant al llarg de l'espectacle. Amb la participació del públic, Fractal vol plasmar aquells instants previs al moviment, aquells moments que decideixen quina direcció emprendre. La decisió que prenguis en aquell instant et donarà el moviment de després. Vull dir, pot ser una cosa, pot ser una altra. I nosaltres el que hem volgut treballar és aquest moment de decisió, no? Vaig cap aquí, vaig cap allà, aquest instant que no saps... Bueno, i el que hem volgut intentar és estirar aquest instant de decisió cap aquí o cap allà. La companyia Terna espera que participar en un festival cada vegada més consolidat i amb més projecció, com el TNT, sigui un trampolí per la seva carrera. Molta sort, doncs, aquest grup terrassenc amb la seva estrena en el TNT aquest dissabte. Ho deixem aquí, acomiadem l'informatiu al dia. Desitjar-los que passin molt bona tarda de divendres, sobretot molt bon cap de setmana. Ens tornem a retrobar dilluns. A reveure.